La façana marítima d'Altea és un mosaic de llocs dispars i problemàtics. Un aparcament en superfície que talla la continuïtat de la platja i el passeig, carrers plens de cotxes que dificulten el pas per als vianants i contaminen acústicament, un carril bici que perjudica l'accés a les terrasses de bars i restaurants. Davant d'això, l'estratègia proposa intervenir des del principi en el passeig marítim a través d'un nou perfil característic que millora i potencia la relació directa entre ciutat i mar d'una banda i que estableix una clara delimitació dels diferents usos per a l'altra. Al llarg del passeig trobem 5 punts estratègics on se situen 5 instal·lacions arquitectòniques, les quals activen l'espai públic a través de la seva condició lúdica i eduquen a la ciutadania mitjançant la visualització de qüestions vinculades a la sostenibilitat. I per què en són 5? Perquè 5 són els eixos històrics de la baixada natural a la mar sobre els quals l'estratègia proposa intervenir, i cadascun d'ells posa en valor un tret característic de la imatge d'Altea: el so, el sabor, la llum, l'àuria i l'aire. Qui dissenya i qui programa estos eixos i les intervencions en estos espais? Doncs la gent d'Altea, el seu gran patrimoni intangible que històricament s'ha manifestat, principalment a través de 4 cultures. La marítima, amb una història lligada a l'ús de la mar, com a mitjà de vida amb les arts de pesca i com a lloc per a l'oci i gaudir d'activitats turístiques i esportives. L'agrícola, amb un passat molt arrelat a l'agricultura de regadiu i que segueix present en els nombrosos horts urbans públics i centenars d'hectàrees d'horta productiva dins del municipi. La musical. A 2 societats musicals centenàries se'ls suma el conservatori professional, l'auditori, així com diferents activitats musicals durant tot l'any. L'artística, retratada ja a principis del segle XX per pintors valencians, s'ha convertit en residència de famosos artistes. Esta herència es manté en la gran qualitat de galeries, estudis i ateliers, espais expositius, la mostra d'artesania, fundacions, així com la Facultat de Belles Arts. Així doncs, a través de la participació dels grans promotors d'aquestes 4 cultures i de centres educatius, associacions, individus, es proposarà no solament el disseny d'intervencions en estos carrers, sinó la programació d'esdeveniments. L'objectiu, provocar que la ciutadania torni a trobar-se en estos jocs de baixada a la mar, reforçant el seu sentit de pertinença i la seva identitat, però sobretot, recuperar l'experiència d'una connexió mental entre l'Altea històrica de dalt i l'Altea posterior de la costa, la separació de la qual va quedar tràgicament marcada per el traçat de la carretera general i la línia del ferrocarril. D'esta manera, la ciutadania no solament tornarà a celebrar el seu encontre en estos jocs, sinó que haurà participat en la seva creació i, més important encara, haurà facilitat la seva tornada al front marítim. Eixa és la qüestió. No obstant això, totes les intervencions tindran un caràcter temporal, de laboratori urbà. El seu èxit o fracàs serveix per a millorar l'estratègia a llarg termini i determinar, amb major certesa, intervencions de caràcter més permanent. En paral·lel, l'estratègia planteja la intervenció progressiva en 2 franges que discorren en paral·lel a la mar i que caracteritzen la morfologia urbana d'Altea, a través de la renaturalització mitjançant espècies autòctones al llarg del corredor del Trenet, espai d'unió de les 2 altees, creant una continuïtat entre els usos agrícoles existents i la millora dels usos per als vianants i de la qualitat de l'espai públic en els eixos comercials del nucli urbà. I per a això, l'estratègia planteja 3 escenaris de futur possibles que depenen de la presència i destinació de la carretera general i de l'alliberament de la P7 en un mitjà i llarg termini, als quals dona resposta en 7 fases intercanviables, en les quals sempre en la primera s'iniciaria la remodelació de la façana marítima. Així doncs, totes i cadascuna de les accions que proposa l'estratègia suposen no solament una millora en la ciutat, sinó i sobretot una oportunitat per enfortir la relació d'esta amb el seu nou front marítim, el qual afavorirà l'equilibri mediambiental, la inclusió social i el creixement econòmic a través de la limitació de l'accés rodat, la millora de l'accessibilitat a la mar, la continuïtat i generositat dels espais per als vianants, la integració del carril bici, la introducció de la biodiversitat, l'aparició de nous comerços mitjançant la qualitat de l'espai públic i el desenvolupament d'un programa de gestió ciutadana dels seus equipaments. Com a conseqüència, esta estratègia sostenible per al front marítim d'Altea s'alinea amb el Pla General Estructural d'Altea en donar resposta a 4 dels seus objectius: la consolidació de l'eix dotacional i la connexió accessible entre l'Altea de dalt i l'Altea de baix, i la continuïtat dels usos marítims i de la infraestructura verda en la badia d'Altea. I tot això fent que Altea sumen una mateixa equació tots i cadascun dels seus grans valors.